Bé, benvinguts i benvingudes en aquesta conferència virtual a totes les persones que ens esteu veient a l'altra banda de pantalla. Us vull presentar primer de tot a la Carmen Xamar. Ella és historiadora, és membre de l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell i sobretot també és doctora en Història Moderna. A més, també, molts de nosaltres també la recordem com a professora de l'Institut Joan Rudieu i també que l'hem tingut. Amb això, ella ens explicarà, ens farà una conferència sota el títol «Quin significat i quina funció tenien els dos quadres de les reines de l'Espai Armengol». Aquesta conferència està dintre del programa en el qual hem organitzat, juntament amb la tècnica d'Igualtat, la Gemma Guàrdia, del Consorci d'Atenció a les Persones del CAPAU, un programa molt divers i que també hi han col·laborat altres entitats. Com a Espai Armengol hem col·laborat amb 3 activitats, una d'elles és la conferència d'avui i, a més, també hi ha les visites guiades d'Urgell és nom de dona i la que ens queda fer una formació sobre la coeducació amb el passat de l'Alt Urgell. Aquest programa, avui parlarem sobre la conferència. Aquesta conferència ve donada sobre els retrats femenins que tenim a la primera planta d'aquí, aquest equipament municipal de l'Espai Armengol. Són uns retrats reials del segle XVIII, dintre de la monarquia hispànica, i que us convidem també a visitar-los de manera real i directa. Simplement ja acabo, només dir que aquesta col·lecció de quadres és desconeguda per gran part del públic, una via molt poc explorada per conèixer, tant a nivell de la història de la ciutat com també la societat de l'antic règim. I a més, la interessant d'avui és també amb la perspectiva de gènere en la qual d'avui també se li donen en aquesta conferència. Bé, no vull allargar-me més. Moltes gràcies, Carmen, per col·laborar i tot teu. Moltes gràcies, Anna. Bé, vull agrair a l'Anna López, directora de l'Espai Armengol, i a la Gemma Guàrdia, tècnica d'Igualtat del CAPAU, aquesta possibilitat de col·laborar en la celebració del 8 de març del 2021. Moltes gràcies. Bé, sense més preàmbuls, si us sembla, també us dono les gràcies a vosaltres, evidentment, no? A vosaltres que compartiu aquesta xerrada o a través d'aquest món virtual amb el que convivim des de mesos. M'agradaria moltíssim que estiguéssiu aquí presents perquè no és el mateix, però bueno, aquesta vida hi ha el que hi ha i un s'ha d'anar adaptant per sobreviure. Bé, si em permeteu, segurament la pregunta que us haureu plantejat és que fa una xerrada sobre el retrat de dues reines en aquest tipus de celebració, de celebració del Dia de la Dona. Entre totes les explicacions possibles destacaré dues. L'una, la necessitat de donar a conèixer el patrimoni històric artístic de la ciutat. Les dones quedaven relegades en l'ordre successori, com totes les dones, el seu destí estigué subjecte a la voluntat del cap de família i era, de fet, aquest cap de família el que escollia el seu destí, sigui un convent o sigui el matrimoni. I quan casaven no tenien una relació prèvia, un festeig que nosaltres denominem, sinó que la major part de les vegades coneixien el seu espòs el mateix dia de casament, encara així el matrimoni es consumava la mateixa nit de bodes, tenien l'obligació de demostrar la seva virtut, és a dir, la seva virginitat, i aquest matrimoni les condicionava amb un element que era un element clau i que ens pot sorprendre. L'obligació, diríem, de tenir molts fills, fills mascles, que aquí ja juguen al 50%, i així garantir la continuïtat de la dinastia. D'altra banda, estaven sotmeses a una educació estricta. Aquesta educació estava condicionava el seu desenvolupament personal i la seva imatge pública. Sempre com a dona havia de tenir un comportament discret, silenciós,
mostrar-se sempre obedient, no? I submisa, en particular respecte al rei, no? El seu espòs, o que passava a ser el cap de família, i sempre estaven obligades a presentar una conducta sexual intachable, és a dir, això feia que portessin una vida bastant recluïda per evitar qualsevol sospita sobre la possible il·legitimitat de la descendència real. Bé, dit això, aquesta xerrada l'he articulat en aquests apartats. Primer de tot, parlarem de l'origen i la funció de la col·lecció municipal de retrats reials. Després farem una descripció i un anàlisi informal i del significat dels retrats d'aquestes dues reines, que us les presento. Isabel de Farnese, que pertany a la primera meitat del segle XVIII, i Maria Lluïsa de Parma, que és reina consort de 1789 a 1808. Després farem una pinzellada molt breu, perquè tampoc no és un tema central, de la història d'aquestes dues dones que trencaren el perfil tradicional de reina consort, aquest perfil que acabo d'exposar, i després farem una reflexió general sobre tot plegat. Bé, ara m'agradaria que observéssiu aquestes fotografies antigues del Saló de Plens de l'Ajuntament de la Seu d'Urgell, que són anteriors a l'any 2011, quan es va transformar aquesta sala. Suposo que els que teniu una certa edat us és familiar, però jo no sé si aquí havíeu reparat en aquests retrats. Aquí teniu la porta d'accés a la sala i a banda i banda teniu el retrat de Felip V, Borbó, i d'Isabel de Farnese, la seva esposa. Aquí teniu el retrat eqüestre, del qual no parlarem perquè és un Àustria, de Carles II, el darrer membre d'aquesta dinastia, i a la banda oposada hi ha dos retrats més reials, que són el de Maria Lluïsa de Parma, que està aquí, i el de Carles III. I aquí teniu un retrat francament interessant, que penso que és el millor de tota la col·lecció, que és el quadre d'Hèrcules i la ciutat, un quadre realment extraordinari i amb un significat profund de la importància que tenia la ciutat d'Urgell en el context de l'antic règim. Bé, dit això, aquí teniu els reis despullats de la seva dignitat, empaquetats i al terra. És a dir, una cosa pràcticament impensable al segle XVIII, no? Una cosa que clamaria al cel. De fet, no foren els únics retrats que adquiria al llarg dels segles l'Ajuntament. De fet, des de l'any 1621, quan es proclama rei a Felip IV, d'Àustria, la documentació testimonia, com a mínim des d'aquesta data, que l'Ajuntament va anar adquirint les parelles, o sigui, la parella de retrats dels successius monarques de la monarquia hispànica, amb algunes excepcions. Una d'elles és Lluís I, el fill de Felip V, que de fet va governar només uns mesos, perquè va morir de verola. Suposo que us estareu interrogant per les raons d'aquestes adquisicions. En aquest sentit, cal que ens situem en una societat de l'antic règim, governada per un monarca absolut. En poques paraules, aquest monarca concentrava els tres poders efectius: el poder executiu, el poder legislatiu i el poder judicial. De fet, en una democràcia plena com les democràcies del segle XXI, aquests poders estan estrictament separats. El poder executiu resideix en el govern de la nació, el poder legislatiu l'ostenten les càmeres, els parlaments, i el poder judicial està en mans dels tribunals. Suposo que sou conscients que un monarca absolut que concentra en la seva persona aquests tres poders
tenia d'alguna manera el dret de vida i mort sobre els seus súbdits i les seves súbdites. Això sí, jo penso que és una cosa molt rellevant, sempre estava sotmès a la seva consciència i a la llei divina. És a dir, això posava d'alguna manera un límit, no? A un govern despòtic i sense raó de ser. Tanmateix, i aquí penso que és la part que segurament us interessarà més, per exercir aquest domini en tot el seu territori, en tots els seus dominis, tenia que tenir algun recurs que fes efectiva, de manera psicològica o simbòlica, la seva presència en les ciutats i en les viles. I atès que físicament això serà pràcticament, no pràcticament, sinó del tot impossible, s'utilitzava un recurs simbòlic que era el seu retrat. En efecte, el retrat del monarca tenia la funció de substituir la seva presència física en el territori i simbòlicament era l'altre ego del rei. I tant era així que atacar o fer malbé un retrat reial estava castigat amb la pena de mort. Aquest argumentari explica que les efígies reals presidissin les institucions del país i que presidissin també les cases dels poderosos i que d'alguna manera aquesta col·lecció, explica també l'origen d'aquesta col·lecció i com d'alguna manera s'ha anat perpetuant fins ara, fins aquest 2011 a l'espai de 2011, aquí hi ha com una mostra, com un símbol del passat i com un objecte històric en l'espai armengol. Bé, també és molt interessant parlar de com, d'alguna manera, aquests retrats anaven més enllà de representar aquesta presència simbòlica. I també tenien unes funcions concretes en l'Ajuntament. Per exemple, permetiu-me un moment. La documentació municipal és testimoni també de lo que podríem denominar una certa relació afectiva, almenys des de teòrica, una relació afectiva de seguiment entre les principals ciutats i viles del país i la dinastia reinant. La monarquia comunicava per correu ordinari als seus subordinats els esdeveniments dinàstics com els casaments, els batejos, les defuncions, com els esdeveniments de país, com podien ser aliances militars, victòries militars, tractats de pau, etc. I d'alguna manera aquesta documentació és francament curiosa, perquè ens dona una relació com atípica, però que si us ho penseu bé tampoc es desvia tant de la funció que té un hola o un lectures, salvant les distàncies. I us he posat aquest document, que és una carta del capità general, el marquès de la Mina, el capità general de Catalunya, que és del 2 d'agost de l'any 1758, que és francament interessant i curiosa, perquè diu, arriba per correu i diu:
confirmado la noticia de la muerte de la reina, y després mireu el que diu, convendrá que la gente distinguida del país que vista de negro, o sea, de dol, respecto que no hay tropa, como luto que se pone o que se utiliza por un padre. És a dir, que el capità general de Catalunya escriu a les autoritats, als regidors en aquest moment de l'Ajuntament de la Seu d'Urgell, comunicant-los que ha mort la reina i que el rei espera dels seus súbdits, més de l'elit, de l'elit governant, que es posin de dol, perquè al cap i a la fi ell és el pare, i suposo que això us descol·locarà, perquè al cap i a la fi ell és el pare dels seus súbdits, perquè considera que els seus súbdits són d'alguna manera els seus fills, i ell ha de vetllar per el benestar i la bona vida i la pau d'aquests súbdits i súbdites. Però, d'alguna manera, quan tenen un paper més rellevant aquests retrats és durant les proclamacions, la proclamació d'un nou rei de la monarquia hispànica. En aquestes efemèrides, els retrats, per exemple, el retrat de Carles III, que és el que teniu aquí present i que és, juntament amb el de Felip V, l'únic que ens ha arribat de monarca, va tenir un protagonisme extraordinari. Per ordre també de Madrid, els regidors van muntar 3 dies de festa, però 3 dies de festa a lo grande, és a dir, del dia 20 al dia 21 de gener de l'any 1760 es va celebrar aquí a la Seu d'Urgell balls a la plaça, cada dia, unes comèdies, una mascarada, una processó de carruatges, de gent al·lusiva, disfressada, al·lusiva a Apolo i a la monarquia, etc. I després, focs d'artifici, que jo m'imagino que al segle XVIII devia ser una cosa absolutament extraordinària. I, a banda d'això, lluminàries, és a dir, durant tota la nit les cases de la gent principal cremaven torxes i veles i espelmes a les balconades i a les finestres. I, com podeu observar aquí, que és evidentment una reconstrucció ideal, podeu observar que aquí, a la façana principal de l'Ajuntament, els regidors van ordenar construir com un monument, un monument. Aquest monument era un cadafalc amb un dosser que podria ser similar a aquest, de vellut vermell i amb guarnicions daurades. Després es va col·locar en aquest cadafalc un tro buit, símbol de la monarquia, i a banda i banda es va col·locar el retrat de Carles III, que és aquest que s'ha conservat aquí, o que es conserva a l'Espai Armengol, i el retrat de la seva esposa consort, reina consort, Bàrbara de Bragança, que s'ha perdut. I després, a banda i banda, cremaven tota la nit multitud d'espelmes. Bé, penso que això ens orienta bastant en la funció d'aquest quadre, d'aquests quadres, aquests retrats reials, siguin del rei o siguin de la reina. Però, dit això, sí que és la conclusió evident de tot plegat és que aquests retrats que s'exposen ara a l'Espai Armengol formaven part de l'aparell de propaganda política i ideològica de la dinastia regnant i almenys en teoria era un recurs que enfortia el vincle que unia el monarca, la seva esposa consort i els seus súbdits i súbdites. Bé, passem a la segona part, que és el meollo d'aquesta xerrada, que són els retrats oficials de dues reines consorts, Isabel Farnese, que seria aquesta d'aquí, i Maria Lluïsa de Parma, que seria la parella de retrats que hem presentat abans. Cal insistir que elles eren reines consorts, reines per matrimoni, i això, sumat a la seva condició de dona, les col·locava en un lloc secundari dins dels esglaons de poder del país. D'acord amb el simbolisme de l'època, el mite solar s'aplicava al rei i el mite lunar s'aplicava a la reina.
És a dir, en poques paraules, el sol té llum pròpia, el seu esplendor és intrínsec a la seva natura. Per contra, la lluna és el símbol de la reina. La lluna no té llum pròpia, sinó que la seva llum és la projecció de la llum solar. Per la qual cosa, la lectura és fàcil. La posició privilegiada de la reina depenia d'alguna manera de la voluntat del rei, de la seva condició de reina consort i mare del príncep d'Astúries, en aquest cas, i dels altres descendents de la corona. Indubtablement, els dos quadres són d'una qualitat artística, diríem, mediocre. Són còpies de retrats que els pintors del rei oficials feien del natural. És a dir, el pintor oficial, el pintor reial que es deia, o el pintor de cambra, era l'únic que tenia accés a la persona de la família reial. Ell es pintava al natural i després, a partir d'aquí, la seva imatge es feien còpies, rèpliques i que circulaven per tot el país. I en aquest sentit, observeu una prova del que acabo de dir. És aquest retrat, que seria el que està exposat aquí actualment a l'Espai Armengol, seria una còpia de còpia de còpia de la imatge de la reina, d'alguna manera fixada per el pintor de cort Miguel Jacinto Meléndez. Aquests dos quadres, que són molt similars, fixeu-vos que d'alguna manera la reina posa una vegada únicament i després el pintor de cort, el pintor del rei o el pintor de cambra el que fa és repetir, fer rèpliques amb algunes diferències. Tindria una cronologia aproximada de 1714 o els anys immediatament posteriors, perquè és l'any que arriba la princesa de Parma per contraure matrimoni a Felip V. Després parlarem dels aspectes formals. En quant al retrat de la segona d'aquestes reines, d'aquestes dues... Doncs mira, parlem d'això. Abans us he dit que era una rèplica mediocre. A veure, tampoc no cal anar massa lluny. Si compareu aquest detall, aquest retrat amb aquest detall d'aquí, us adonareu que és que pot ser perquè estava en mal estat, pot ser perquè la restauració va ser matussera, però és evident una cosa, que el que hi ha hagut aquí és una simplificació extraordinària de la imatge de la reina. A veure, mireu tota aquesta parafernàlia, és a dir, el luxe d'aquests brocats, el luxe de les teles de la roba, tota aquestes joies, tota aquesta parafernàlia, o la seda, aquesta cinta de seda que cau aquí tan elegant, tan graciosa, tota aquesta parafernàlia que d'alguna manera dona el to, la posició d'una reina, que marca d'alguna manera la classe, a dir, ei, jo estoy aquí, mireu que aquí s'ha simplificat al màxim, és a dir, això és una joveneta de bona família, però no és una reina. Mireu fins i tot el pentinat, amb dues floretes boníssimes, però bueno, i mireu tota la resolució aquesta d'aquí, que és bastant precària. Bé, i ara em permetreu que observem aquesta altra sèrie de retrats. Aquesta imatge és la que tenim nosaltres a la Seu d'Urgell, de la reina consort, i, a veure, no hi ha dubte que totes aquestes tres sèries deriven d'aquest quadre. Aquest quadre és una obra d'Antonio Carnicero, que és el pintor de cambra de la reina, està pintat al natural, i dataria del desembre de 1788, que mor Carles III, i el gener de 1789, que són proclamats reis de la monarquia hispànica Carles IV i Maria Lluïsa. A veure, aquesta us la poso perquè us doneu compte del que estem parlant, del que és una còpia
d'una qualitat, amb una voluntat discreta. Aquest és un quadre que fa un pintor que es diu Josep Vergara, que ho fa, valencià, que ho fa a partir d'un gravat que l'envia el mateix Carnicero. Mireu que aquest quadre té una qualitat alta, és bastant correcte. Aquest quadre és el que presidí les festes de proclamació de Carles IV a la ciutat de València. I segurament d'aquest quadre és el que deriva aquesta imatge d'aquí. Sobretot, observeu aquest detall d'aquí. Aquest detall d'aquí que no es troba ni en aquest ni en aquest. Això us donaria una pista sobre els seus orígens. Bé, si ho mireu bé, són imatges pràcticament iguals, tot i que és cert que la posició dels braços varia i que aquests dos darrers tenen una composició més complexa, com més sumptuosa, més grandiloqüent. Tota aquesta parafernàlia d'aquí i el cortinatge, i aquesta d'aquí també amb aquest cortinatge i aquest detall del darrer pla. Bé, penso que hi ha un detall d'aquesta sèrie de quadres que és genial, que és aquesta sèrie d'aquí. Si us fixeu, els tocs, mireu, tota la resolució els tocs, els dibuixos orientatius, i el que abans hem parlat de la grisalla, fixeu-vos que són pràcticament iguals. La resolució és pràcticament igual. I la resolució del tocat de la perruca és indiscutiblement la mateixa. És a dir, això d'alguna manera confirma que tots deriven de la mateixa mare. Bé, quina és la conclusió que podem treure d'aquesta sèrie d'imatges, aquestes dues sèries d'imatges? Que els pintors de càmera eren els únics que tenien accés als reis, creaven un prototipus de retrat oficial que aprovava el mateix monarca i la seva esposa consort, i a partir d'aquí es feien rèpliques, algunes d'elles signades pel mateix pintor de càmera, altres per membres del seu taller. Després arribaven les còpies de les còpies de les còpies, la seva qualitat s'anava degradant, també baixava el preu, que això també era una cosa interessant, i sobretot que aquests quadres estaven destinats a cobrir una demanda que es disparava quan es proclamava un nou monarca, perquè, com ja hem dit, les institucions i les cases benestants tenien d'alguna manera l'obligació protocolària de conviure amb la imatge del rei, que era com un reconeixement d'aquesta autoritat. Bé, dit això, si fem una descripció en si, ens centrem en la descripció de les imatges, sí que són un exemple de com la moda femenina i la moda femenina en general té un progressiu recargament suntuari. Mireu que no tant aquesta, però l'altra, sí que si aquí simplement, igual que la imatge original, pràcticament les puntes es limiten aquí a la part de l'escot o cobreixen l'avantbraç, fixeu-vos que aquí s'ha complicat moltíssim més. És a dir, aquí, a banda del cosset, aquesta peça que recol·locava el cos femení, el que sí que hi ha és una camisa de seda blava extraordinària, molt ben pintada, és a dir, que la qualitat artística és loable, adornada amb llaçades, amb cintes de seda, amb plecs i, sobretot, un tissú, que es deia, aquesta prenda, que és el que ens dona la cronologia del quadre, d'alguna manera, juntament amb la perruca,
que és una mena de gassa transparent adornada amb brodats i amb llaçades que es col·locava a la banda del pit i també per les espatlles de les dames. I després aquesta perruca, aquestes perruques extraordinàriament grans que fins i tot necessitaven una carcassa per subjectar-les. Sí que m'agradaria, encara que sortim una mica del tema, sí que m'agradaria que fóssiu conscients de lo que significava per una dona anar amb tota aquesta parafernàlia. És a dir, sí que s'anava a la moda, però tenia unes conseqüències absolutament terribles. És a dir, aquesta imatge penso que val més que 1000 paraules. És una imatge d'Escarlata O'Hara en la pel·lícula famosíssima d'Allò que el vent es va endur. Mireu com ella està aguantant la respiració. Està aguantant la respiració, però és que després aquesta capacitat pulmonar que està perdent ja no la recupera perquè el corset la fixa. I si això la sumeu el tema d'aquesta perruca immensa, que les obligava d'alguna manera a anar absolutament erectes i que impedia pràcticament el gir del cap, cap a un costat i cap a l'altre. Després a això l'afegiu unes faldilles absolutament rígides i uns talons. Penseu que és una manera d'alguna manera de cosificar la dona. La dona quedava cosificada perquè perdia la seva autonomia, la seva capacitat de moure. Per exemple, no es podia acotxar. És a dir, no podia, d'alguna manera, no podia articular la seva cintura. I això la feia dependent, és a dir, perdia la seva autonomia i la feia dependent o del cervell, dels criats i criades, o de la galanteria masculina. La galanteria masculina del segle XVIII i XVII, XVIII i XIX, que nosaltres veiem a les pel·lícules o llegim a les novel·les, és que és una obligació masculina perquè la dona no és autònoma. Bé, a banda d'això, si entrem en la qüestió formal, que penso que és una de les peces claus d'aquesta xerrada, sí que és interessant perquè obeeix a una fórmula molt repetida al llarg del temps, que és, i si us fixeu, pràcticament són iguals, o sigui, la composició és molt similar. És a dir, aquí la reina està representada de 3/4, de bust llarg es diu, i aquí de bust curt. Però amb dues, fixeu-vos que estan en posició diagonal, d'alguna manera, si jo soc una d'elles, de posició diagonal respecte al pla del fons que estaria horitzontal, que estaria en posició horitzontal. Giren la cap a la seva esquerra, 3/4, posició 3/4, però d'alguna manera la mirada es projecta cap a l'espectador perquè és un senyal de domini, no? Jo estic més alta que tu i et miro. Això és d'alguna manera recrear profunditat, donar profunditat al quadre, i el pla del fons està resolt d'una manera molt simple. És a dir, tenim un primer pla del fons, que són aquests cortinatges que tenim aquí i que es repeteix aquí, en sentit contrari, i aquest cortinatge dona pas a un espai posterior, amb un àmbit posterior, que en aquest cas es resol per un jardí, amb un jardí, i en aquest altre cas es resol amb una columna clàssica. Tot plegat és una fórmula molt repetida, molt poc original i bastant grandiloqüent. I el que sí que val la pena ressaltar és que en aquest cas veieu que hi ha la corona de la monarquia hispànica sobre un taulell o sobre un moble cobert amb una tela vermella. Més interessant és l'elaboració dels aspectes de llum i els valors plàstics. Deixem de banda aquesta, que ja hem dit que no és massa... és com és, i ens centrem en aquesta. Aquesta part d'aquí, ja us ho he dit abans, que és molt interessant i està bastant ben executada. Aquí, fixeu-vos
que tant una com l'altra té un focus de llum. El focus de llum principal vindria de l'esquerra. Fixeu-vos com està aquesta zona molt més il·luminada que aquesta. I aquest focus de llum, fixeu-vos que és capaç de crear el clarobscur, és a dir, zones de llum i ombra, la graduació del color, que és el que en una superfície plana com un quadre recrea volum. És a dir, fixeu-vos l'ombra que el pintor ha sigut capaç de crear per materialitzar el volum del coll, el volum de la barbeta o el volum d'aquestes mànigues, etc. Aquí sí que és veritat que és tot com molt rígid, aquí no n'hi ha un cos sota la roba, però aquí sí que hi ha un cos sota la roba. I després aquest artista també ha sigut capaç de jugar amb un altre element plàstic molt interessant, que és contrastar la gamma càlida i la gamma freda. Observeu, si jo em fixeu-vos que com avança. Hi ha dos elements que avancen en aquest quadre, que és les flors i la insígnia de l'emperadriu Maria Teresa d'Àustria. Són colors càlids i, per tant, ens donen el primer pla, avancen cap a l'espectador. Per contra, els colors freds, aquests blaus que veiem per aquí, retrocedeixen. I si observeu bé, la zona que retrocedeix més, perquè és la zona de la cintura, seria la zona del blau fosc en què està pintat el cosset. Bé, la resolució és interessant, tot i que, com ja hem vist, està repetint fórmules del retrat valencià de José de Vergara. Però, a veure, sempre hi ha un per què, no? Sempre hi ha una nota de color. I aquí us introdueixo aquest detall d'aquesta imatge també d'Isabel Farnese, és a dir, és la mateixa senyora que aquesta d'aquí, perquè aguditzeu una altra percepció, que és el sentit de la vista, que és el que hem utilitzat aquí i aquí, hauria d'afegir un altre sentit, que és el del tacte. I us convido a que d'una manera virtual sigueu capaços d'acaronar aquesta pell, la textura i la qualitat d'aquesta pell, del forro, del mantell que porta la reina, aquest vellut o la fredor de les joies. Això ens dona ja un altre nivell artístic, que és el nivell del pintor de càmera d'aquest moment, que és un tal Van Loo. Bé, però dit això, no deixa de ser imatges de la monarquia, i val la pena que contemplem l'elegància, el refinament i la distinció d'aquests dos personatges. Tatxo aquella i deixo aquesta i aquesta, d'aquestes dues dones. L'expressió del rostre és sempre una mica altiva, però al mateix temps amable. El moviment contingut del cos per aquesta contraposició de diagonals que recrea un equilibri en la persona, està perfectament equilibrada. El luxe de les robes i dels accessoris protocol·laris, tot plegat sumat a un punt de mira molt baix, és a dir, elles estan més altes que nosaltres i això es marca una jerarquia social inqüestionable, recreant una imatge imponent i majestuosa digna d'una sobirana. I, evidentment, això ho hem d'entendre en un context en què la imatge no estava banalitzada com és ara, en què les imatges eren pràcticament un luxe. Bé, abans parlàvem d'una lectura en pla de gènere. Sí, aquests quadres poden tenir una lectura de gènere i penso que és important fer-la. És la parella real, l'única que s'ha conservat, perquè tot el més va descabalat. Si veiem aquesta parella, tot i que està molt simplificat, ja hem dit que eren quadres bastant mediocres i aleshores no tenen la càrrega simbòlica que té el quadre que hem vist abans del Van Loo, per exemple.
Però sí que, fixeu-vos, si jo faig una línia per aquí, per aquest eix, un eix de simetria, i comparo aquest amb aquest, fixeu-vos que és pràcticament la mateixa imatge, però una versió masculina i una versió femenina. Mireu, per exemple, aquesta línia corba del braç femení té una resposta, un eco, que seria aquesta línia masculina. És una composició tancada en si mateix. Ells dos són la parella real i més enllà, res de res. Però, perquè ens entenguem, és com una imatge de mirall. Si jo agafo aquests dos quadres i els encaro, fixeu-vos que un seria la rèplica de l'altre, tot i que això és una imatge, com ja he dit abans, d'home, i aquesta és una imatge de dona. Però, tot i que sembla que tenen una mateixa jerarquia, no us enganyeu, això no és cert. Per què? D'una banda, fixeu-vos que el rei està a la dreta del conjunt. La destra domini, la dreta, que és el lloc principal, mentre que ella ocupa l'esquerra, que és el lloc secundari. I després, perquè no n'hi hagi confusions possibles, fixeu-vos que el rei té representat en la seva tela la corona i després el toixó d'or, que és una insígnia estricta del monarca espanyol. I després també hi ha una altra lectura, que és una lectura com més de la imatge que projecta. Per exemple, Felip V va vestit de caçador. I en recordeu-vos que tradicionalment la caça és un exercici estrictament masculí i que es considerava que era una preparació per a la guerra. Per contra, la imatge d'ella és com molt fràgil, molt femenina, idealitzada, perquè no ens equivoquem. Ell és el sol, com hem dit abans, i ella és la lluna. I realment qui té el poder sobirà és ell i no ella. Això és indiscutible. I ara, com a conclusió, aquests retrats són allò que Peter Burke denominava la construcció simbòlica del poder. És a dir, quan mirem aquests retrats, una altra lectura és entendre que és la imatge del poder. És a dir, les característiques compositives i formals i els recursos retòrics que utilitza l'artista tenien un propòsit polític claríssim, que era plasmar materialment la dignitat reial i la natura gairebé divina dels personatges amb un objectiu clar, que era inculcar el respecte i la submissió de qui els contemplava. I, evidentment, que cal entendre aquesta explicació en el context de la monarquia absoluta a la que ja hem fet referència. Bé, passem ja a la darrera part d'aquesta conferència o xerrada, com li voleu dir, i que és això, la imatge d'aquestes reines com dues reines potents. El cert és que la mort el 1715 de Lluís XIV va suavitzar bastant els protocols de les corts europees. Els protocols no van ser tan estrictes i això va representar que, per exemple, que tinguem quadres en què el rei i la reina de la monarquia espanyola representin gairebé com una família benestant, sense atributs reials i rodejat per la seva prole, la seva descendència, en actituds bastant relaxades. Un d'aquests exemples és aquest retrat de Jean Ranc, de l'any 22-23. Veiem a Felip V i Maria Lluïsa de Parma, i si extraieu aquestes imatges, aquestes figures d'aquest ambient arquitectònic de palau, fixeu-vos que podria ser pràcticament el d'una família burgesa, una família noble. I sobretot el que m'interessa d'aquest quadre és que
com no és un retrat oficial, fixeu-vos que el rei i la reina ordenen la composició, però pràcticament tenen una posició com simètrica, com molt similar. No n'hi ha aquella diferenciació de la que acabem de parlar. Tot i que sí que és cert que la diferència de gènere està relativament marcada encara. Ell porta un document oficial a la mà, mentre que ella, fixeu-vos que està rodejada per la seva prole, els nens petits, sobretot aquest, està junt la mare, no està junt el pare. El sentit de paternitat és bastant diferent a l'actual. Això vol dir, aquesta imatge ens aporta un imaginari d'una família benestant, ben avinguda, i sobretot el que està reflectint és que de manera paral·lela s'està desenvolupant un nou model de consort. Un model de consort que està menys sotmès al cerimonial de la cort, més proper al seu espòs i més influents també en les decisions de govern. De cert, tot i que els matrimonis continuen sent matrimonis concertats i per interessos polítics, sí que és cert que es podria dir que els reis Borbons del segle XVIII van tenir una relació que podríem qualificar d'afectuosa i respectuosa amb les seves dones. De fet, sabem que Felip V dormia amb la reina. Dormia amb la reina Isabel de Parma, una cosa que era pràcticament impensable al segle XVII, que ambdós dormissin junts en una habitació. O també sabem que Maria Lluïsa de Parma va tenir 24 embarassos, cosa que vol dir que tenia una convivència intensa amb el seu marit. Aquest punt no és una qüestió banal, sinó que ens introdueix d'alguna manera amb el potencial polític que tenien aquestes dones, aquesta influència política en les decisions de govern. Aquesta influència política es reflecteix també en els retrats de col·lectius de la família real. Aquest és grandiloqüent, té molt poc a veure amb l'anterior. És un retrat de Jean Rang, de Van Loo, i està fet 20 anys més tard que l'anterior. Però aquí, jo és que penso que sobren paraules. Qualsevol persona que vegi aquest retrat sabrà que el qui mana és la reina. És que això és indiscutible. I és cert que Felip V, a mesura que van passant els anys, va tenir atacs de melanconia, que es deia, i això l'incapacitava per governar, i aquest paper de direcció de les tasques de govern les va assumir la seva dona, una dona absolutament preparada, que parlava idiomes, que tenia una cultura política i una habilitat diplomàtica extraordinària, és a dir, era una dona Déu. I aquest posicionament dins del context familiar, com ja he dit, és que es fa aquí evident, perquè observeu que ella és la que ocupa l'eix central del quadre. O sigui, és que això no és discutible. Mireu com està asseguda. Està asseguda en la cadira amb una posició del cos obert, erecta, recta, i mira, amb autoritat moral a l'espectador. Per contra, si mireu el seu marit, el rei Felip V, mireu que és un personatge envellit, està encorbat amb si mateix, fixeu-vos que s'aguanta amb un bastó i mireu cap a on mira. Mira, està pendent de la seva esposa. I per si això no fos suficient, mireu que hi ha un element que subratlla la presència i la majestuositat de la reina, que és aquests tons càlids als que hem fet referència abans. Mireu tot aquest cortinatge que baixa d'aquí, que centralitza en vertical la imatge de la reina, mireu que la subratlla, i després aquest cortinatge amb aquests tocs daurats que ens atreuen la vista, la nostra atenció, fixeu-vos com es perllonga per aquí, a través d'aquest coixí on descansa la corona,
aquest mobiliari forrat en vermell també, i amb aquest mantell que porta la reina. I per aquí es tanca amb aquest altre toc de vermell del mantell i amb el carmín de la vestimenta d'aquest infant. I a més, i ja per acabar, perquè és que no em vull estendre massa sobre aquest tema, fixeu-vos que la corona està aquí. És a dir, no està al costat del rei, està al costat de la reina. I ella, mireu el braç, ella reposa el seu braç esquerre tranquil·lament sobre el coixí que suporta la corona. I a més, si aquí no es veu massa bé, però val la pena, en el seu mantell porta l'anagrama del reina de Castella i el reina de Lleó. És a dir, és la imatge d'aquestes reines potents i poderoses que normalment són bastant discretes, perquè és el que la societat reclamava i la cort exigia, però que en aquest cas Isabel de Farnese no es va tenir a la norma. I respecte a la segona de les senyores de les que estem parlant, Maria Lluïsa de Parma, us poso aquest retrat col·lectiu també en què està representada ella, aquí, i el seu marit, Carles IV. És un retrat de Goya. I aquest quadre també és útil perquè observem Goya com a pintor de cambra que està la família real composa per ell, i ell està pintant a través d'una imatge de mirall. Però aquí també es repeteix un element que hem vist al retrat anterior. La reina centralitza la composició i aquests tocs blancs i daurats, uns tocs de llum, també la fan més potent, fan una figura com molt més potent, que emana lluminositat. Tot i que en aquest cas és bastant més discret, perquè fixeu-vos que el rei, si mirem la posició dels peus, el rei Carles IV, el seu espòs, i el príncep d'Astúries, el futur Ferran VII, tenen una posició una mica més avançada. Però també és cert que la reina està a la dreta del rei, cosa que té la seva lectura. En resum, davant d'aquests testimonis visuals, el que és indubtable és que les dues reines que estan representades aquí a l'Espai Armengol van ser dues senyores potents, que van trencar les normes que supeditaven la dona i que d'alguna manera les confinaven a l'espai, com si diguéssim, més privat de la família reial. Hi ha una altra... Quina va ser la conseqüència personal que van haver d'afrontar aquestes dones per trencar aquestes normes socials? La veritat és que Isabel de Parma no va tenir massa problema, possiblement perquè era una dona molt intel·ligent i molt astuta, i tant per les seves capacitats personals com les seves capacitats diplomàtiques i les seves capacitats polítiques, juntament amb el rei, el seu espòs Felip V, que havia guanyat la Guerra de Successió a la corona espanyola i que possiblement havia consolidat el poder Borbó a la monarquia hispànica, no va haver d'afrontar una oposició política important. Una altra cosa va ser Maria Lluïsa de Parma. Maria Lluïsa de Parma, que és l'altra senyora, va tenir realment bastant mala sort. Els dos, els monarques, van ser coronats o proclamats l'any 1789. Penseu que l'any 1789 es talla la Revolució Francesa a l'altra banda de la frontera. Això es trastoca Europa, trastoca els equilibris de poder. Després això es succeeix la Guerra Gran, que a l'any 1793-1795, que arruïna definitivament la Hisenda Reial. Després això és la veu d'ajuntar les conspiracions de Palau, el motí d'Aranjuez, un canvi de la conjuntura agrícola, per exemple, una sèrie d'epidèmies, etc. I això, d'alguna manera, va crear una oposició fortíssima, no únicament contra ella, sinó contra el rei. I és curiós perquè, d'alguna manera, el punt feble de la reina
continua sent una qüestió que jo recordo de petita que l'havia sentit, no? Que l'havia escoltat quan es criticava una dona o es criticava una parella. Us poso aquí un pasquín dels molts que circulaven per Madrid contra els reis, perquè és que és com molt, bastant primitiu, no? Bastant primitiu perquè simplement la crítica és per una qüestió de perfil de gènere. Aquí veieu a Godoy, que és el favorit, la reina Maria Lluïsa i el rei Carles IV. La murmuració, les males llengües deien que el Godoy i la reina s'entenien, és a dir, que tenien tractes carnals amb consentiment del marit. És a dir, d'alguna manera, ell passa a ser un cornut, ella passa a ser una dona impura i, clar, la qüestió del milió és com un senyor, el rei, que no pot posar ordre a casa seva, pot manar un regne. És a dir, estareu amb mi que és una crítica com molt poc intel·ligent, però és una crítica que aquest pasquí és que és una declaració de principis. Mireu ells dos com es miren, amb una complicitat i amb un joc així com una mica equívoc. Mireu ell com li passa la mà per la cintura de la reina, cosa que és absolutament inapropiat, ara, abans i ara, suposo. I després mireu com ella senyala al rei. El rei està signant documents i la lectura és, està signant documents perquè ella li ordena. Qui porta els pantalons en aquesta família? La reina. Qui és el calçasses? El rei. Doncs amb això està dit tot. D'alguna manera, la situació política, com a conclusió general, seria que la situació política en què va viure Maria Lluïsa de Parma d'alguna manera condicionar el seu desenvolupament personal i ella va pagar un preu altíssim per aquesta influència que tenia i que a més era real sobre el seu marit i que la va enfrontar als grups de poder influents de la cort de Madrid. I ja per acabar, acabo ja, sí que us vull posar aquesta caràtula d'aquest llibre que m'ha sortit mentre buscava imatges per aquesta xerrada i mireu el títol perquè no té desperdici. Diu Felip V, esclavo de sus mujeres. I aquí diu, observareu que de fet la portada és un detall del quadre que hem comentat amb anterioritat. Y aquí, en la reseña del libro que está en internet, diu, tras casi medio siglo en el poder, Felipe V convirtió a España en una potencia abierta al comercio y al espíritu cultural europeo. Pero el hombre que logró ese esplendor económico y artístico tuvo una vida llena de claroscuros, en especial en sus relaciones matrimoniales. Claro, a veure, ja sé que surto del tema, però és que no m'he pogut estar. Dius, bueno, a veure, on està el problema? Espanya va funcionar. Segons aquesta ressenya, Felip V va modernitzar el país, tal i qual, i no sé què, va reactivar l'economia, no sé què, no sé quants. Ho va fer per què? Perquè era un esclau de les seves dones. ¿On està el problema? El problema és un problema polític, és un problema econòmic, és un problema social, o simplement és un problema perquè el rei, això, que és positiu, se converteix en un problema perquè resulta que qui manava era una dona, que era la nostra retratada. Bé, us ho deixo obert i reflexioneu sobre aquesta qüestió perquè és com una mica contradictòria. Bé, dit això, i ja per acabar, fem aquesta reflexió final. Quan analitzem aquests quadres que estan exposats a l'Espai Armengol, sí que tenim que fer una aproximació primer, anar més enllà de l'anàlisi artístic. És a dir, si fem simplement un anàlisi artístic, tampoc no són unes obres dignes de sortir en un llibre d'història de l'art, això és evident. Però sí que cal aprofundir en els missatges simbòlics i polítics que portaven aquests retrats, que expliquen la presència d'aquests retrats en la nostra ciutat.
Després, jo recomano fer una aproximació a les imatges des de la perspectiva de gènere, no? És a dir, les imatges de les reines i dels reis hem vist que ens aporten molta informació, no? Sobre com funcionava les societats de l'antic règim. Després, val la pena també fer un protagonisme polític. Moltes vegades aquest protagonisme polític de la dona silenciat, no? O d'alguna manera, com el títol d'aquell llibre, distorsionat, no? En què d'alguna manera les dones tenen un paper secundari en la història i jo estic segura que no ha sigut així, ni molt menys. El que passa sí que és cert que unes van donar la cara d'alguna manera, van ser, reines com més públiques i altres com reines més privades. I per últim, sí que penso que les arts visuals al llarg de la història ha sigut una manera de vehicular els valors patriarcals de la societat. I en aquest sentit, i no sé si és correcte fer-ho, sí que us recomano visualitzar aquesta exposició del Museu del Prado, que tot i ser una institució decimonònica, fins la setmana passada tenia una exposició magnífica que la podeu consultar per via virtual, que és Invitadas, fragmentos sobre mujeres, ideología y artes plásticas en España, 1833-1931, que explica, a més, d'una manera absolutament clara i meridiana com d'alguna manera les arts visuals han distorsionat el principi d'igualtat de gènere que defensem al segle XXI. Jo ja he acabat, no sé si m'he allargat moltíssim. Moltíssimes gràcies, gràcies per la vostra paciència, moltíssima salut a tots i espero que aviat ens puguem prescindir d'aquestes mascaretes i de tota aquesta parafernàlia que ens acompanyen els darrers mesos.